fan fila i tiren se borro. Bon dia. En nom de l'Ajuntament de Palma, us dono les persones relacionades com a aptes a la fase de pràctiques al municipi d'acord amb l'acta de dia 25 de maig de 2022.
Benvolguts, benvolgudes, autoritats, acabant d'entregar els diplomes que acrediten que ja sou funcionaris de la casa i que entrau a formar part de la policia local. És un dia molt important per l'Ajuntament i per a la policia local de Palma. Per això hem volgut celebrar aquest acte al lloc més representatiu de la nostra ciutat, la plaça de Cort. Vull començar la meva intervenció donant-vos la més sincera enhorabona. Sé que ha estat difícil, que heu hagut de fer un gran esforç, dedicar moltes hores a estudiar, a preparar-vos i superar moltes proves. Estic convençut que ha valgut la pena, perquè la recompensa és gran. Us incorporeu al cos de la policia local, un cos que és un referent a escala nacional per la seva professionalitat i la gran feina que fa. Aquesta dedicació ha estat possible gràcies a les vostres famílies, que avui vos acompanyen també. Us vull donar l'enhorabona. La recompensa és compartida amb vosaltres. És un èxit també vostre. Gràcies a les parelles, als pares, a les mares, als fills i filles, als padrins i padrines i a tots aquells que heu ajudat. El vostre esforç ha permès que avui siguem aquí. Vull agrair també la feina feta pels funcionaris i les funcionàries de Funció Pública, Seguretat Ciutadana, Hisenda, Conseller de Presidència i els seus equips directius. Ha estat una tasca col·lectiva per dotar de personal la policia que ha implicat moltes persones. També a ells i a elles, moltes gràcies. Tenim un bon cos policial que s'implica en la seva ciutat, amb l'objectiu clar que Palma funcioni, que Palma sigui segura i justa. Per això, com a Val, estic orgullós de vosaltres, de tots i cadascun dels i les agents que diàriament donau la cara davant la ciutadania en nom de l'Ajuntament de Palma. Cada dia us enfrontau a situacions imprevisibles i complicades que sempre sabeu resoldre. La vostra incorporació a la policia local és important, perquè podrem disposar de més professionals per donar un millor servei a la ciutadania, un servei que és fonamental per a la nostra ciutat. Gràcies a vosaltres podrem reforçar la feina de seguretat ciutadana, per seguir sent la ciutat segura que ja som. I no només això, també ens permetrà lluitar amb més força contra l'incivisme. Per aquest motiu, vull aprofitar aquest acte per fer-vos una petició. Us demano que reforceu el compliment de les ordenances municipals. És una competència pròpia que hem de fer complir i per aconseguir-ho sou fonamentals. Hem de combatre l'incivisme i els incompliments de trànsit, de renous, d'ocupació de la via pública o de neteja, per posar alguns exemples. Fent-ho, millorarem la qualitat de vida de Palma i de la ciutadania. És un dels motius pels quals, com a Batlle i equip de govern, varen decidir posar en marxa aquesta convocatòria pública per contractar més policies. A més, dins la nostra aposta per la igualtat, es va fer una reserva de places per a dones per primera vegada, perquè estan convençuts de la importància que s'incorporin cada cop més dones al cos. I no només això, seguirem posant en marxa noves convocatòries per seguir incorporant més policies. La roda s'ha posat en marxa i ja no d'atura. Per concloure, us vull donar de nou l'enhorabona. Comença una nova etapa a la vostra vida que segur serà ben profitosa. Sou agents de la policia local de Palma, servidors públics. Us deveu a la ciutat i a la ciutadania. Estic convençut que ens ajudareu a seguir sent una ciutat segura i a combatre l'incivisme. Com a Batlle, vull que us sintigueu orgullosos de treballar a Palma i per a Palma, de formar part de la policia local de la nostra ciutat. Nosaltres ens hi sentim. Moltes gràcies. Pila.